Porto 50 anys acompanyant-vos en el vostre camí. Com una petita espurna, us he anat seguint i he vist com teníeu cura dels pacients i famílies. M'heu ensenyat que en moments de foscor, la il·lusió i l'esperança són la llum que guia els més petits. De mica en mica, la meva llum ha anat creixent amb vosaltres. Veient com sempre éreu presents en els moments més difícils. M'heu demostrat que la superació i l'esforç són el que ens permet créixer, el que ens ajuda a fer camí plegats per a construir un millor demà. Que la constància i la passió ens guien per arribar allà on ens proposem. Que la sorpresa i la màgia són en tots i cadascun de nosaltres. M'heu ensenyat la millor lliçó de totes. No importa com de petita sigui la teva llum. Si unim les nostres forces, podem arribar a il·luminar-ho tot i omplir el Nadal d'emoció. Gràcies per aquests 50 anys plens de llum. Adéu! Gràcies!